Perché per noi le vuelta là assembla, mira che di sinistra, ¿Qué que el sitio es? ¿Sí? ¿De reserva o qué? ¿De reserva? No, mi. Ya lo vi ya, no el para allá, ¿vale? ¿Ya? Es muy fuerte, ¿eh? ¿Qué tal nivel? Ordenando ya no corre mirando terra. Si ho dona ballar, jo també vaig allà. Us deixo. Que també li passa el mateix que a vostè, que no tenen perfectament també de calor i sol. Faran 4 parts de tot, corregut o... Sí, perquè està una de 8 de rellotge corregut no pot ser. Molt bé, Ara estava veient, però ha arribat unes vives de cop. Patent nou, com jugant? No, l'haig de preparació a l'altra que està Sí, sí. La clara la setmana passada. I ja per 2 metres o què? No ho coneixia. Tot el canvi. No s'ha acabat, que aquí, no? Ja hem donat canya, T'ho juro que no ho coneixia, Sí, no, ja que no... Ai... Yo no sé qué diría con darle con la izquierda. Te
Ara, provocar-ho Va, te imaginas.